Estem molt contents, molt feliços de veure la posada en marxa d'aquesta estació, que és l'estació millor dotada i més sostenible que avui s'ha construït. Per tant, és la més recent i té totes aquestes característiques i, a més, de comoditat per tal de que els usuaris del ferrocarril de casa nostra, del nostre municipi, tinguin una estació amb excel·lents condicions d'ús, pensant sempre en la seva comoditat i en el seu benestar. Nosaltres volem que Salou estigui connectat a l'eix central del corredor del Mediterrani, és la assignatura pendent que tenim. Estem parlant d'1 quilòmetre 800 metres i aquesta connectivitat ens permetrà no només tenir ferrocarril direcció Barcelona, sinó també direcció cap a Europa i direcció cap al sud d'Espanya. Això significa que tindríem unes excel·lents comunicacions i això és el que vinc treballant també paral·lelament a la construcció d'aquesta estació. I ara és el que toca encara reforçar molt més aquest discurs per convèncer que el que estem demanant significa progrés per Salou, significa progrés també pel territori. El turisme també cada vegada reivindica i reclama més un transport que sigui sostenible i la sostenibilitat ve determinada per al ferrocarril. Per tant, aquelles distàncies mitges que hi han de venir dotades per el que serien els trens xàrters, en aquest cas d'alta velocitat. I no m'invento res, ara estava parlant amb PortAventura, ells ja fa temps que estan utilitzant aquests trens xàrters que arriben fins a lo que és l'estació del Camp. Y también es una estación pensada, después de todo pasado, este presente para el futuro, porque está planificada y proyectada para que en un futuro, si fuera necesario ampliar a dos vías más y un andén central, es posible y lo podremos realizar en esta zona de aquí. Está preparada también para los nuevos material rodante que va a atender Renfe, trenes modernos de mayor capacidad, de 200 metros de longitud, y realmente para dar un servicio total a la ciudadanía. Aquells que han vingut fa una estona i aquells que probablement vinguin en qualsevol altre moment, el que volen és que funcioni. El que volen és tenir bones instal·lacions. El que volen és que la seva vida, el seu projecte de vida, no l'acabi, evidentment, impedint qualsevol element que no funcioni bé. I per això treballem. Per això, durant molt de temps no es va fer res, durant anys de govern del Partit Popular, i en canvi, ara, nosaltres hem fet en 7 anys i en la projecció que tenim tot el que no s'havia fet durant la dècada anterior. I no se'ns poden demanar miracles. Aquí hem viscut, evidentment, també el que suposa les obres, suposen molèsties. Nosaltres sempre demanem disculpes per les molèsties que puguin ocasionar una obra, però és que són imprescindibles. Si no, com avancem? Doncs avancem així. Primer, fent els projectes tècnics, pressupostant, licitant i adjudicant. No hi ha cap altra manera de millorar el transport públic i la mobilitat del nostre país. Veritats màgiques, això no és un episodi de Harry Potter.